I avui, que durant tot el programa analitzarem la polèmica sobre la protecció del medi ambient al canal Segarra-Garrigues, perquè la Unió Europea amenaça amb sancions multimilionàries a Espanya a partir de la setmana que ve. El motiu és que, segons les autoritats comunitàries, no s'ha donat prou informació sobre la protecció dels ocells en aquella àrea. Per això la pregunta del dia avui és si estem sotmesos a un excés de proteccionisme mediambiental. Una pregunta que traslladem ara mateix al secretari general de l'UGT, senyor Álvarez. Què tal? Bon dia, bona hora. Bon dia. Què li sembla? Bueno, jo crec que més que un excés de proteccionisme, el que estem sotmesos és excessiva burocràcia mediambiental, que són dues coses diferents. Jo crec que hi ha llocs que sobra i hi ha llocs que falta. En tot cas, a mi em fa l'efecte de que la protecció mediambiental és imprescindible, però alhora també s'ha de fer compatible amb el desenvolupament. Vostè sap que, per exemple, en moltes ocasions el sector tèxtil de Catalunya s'ha queixat que la seva competència més directa, que ve de la Xina o que ve del sud-est asiàtic, ho és també en part perquè allà no hi ha cap regla, allà ningú no controla ni quins tints es fan servir ni que aquestes aigües després vagin a parar als rius i ho contaminin. Això permet que hi hagi una competència absolutament difícil de superar, perquè tots els productes són molt més difícils i, a més, les empreses no estan controlades mediambientalment, per tant, no paguen els impostos corresponents en aquesta àrea. Aquest no sé si és el millor exemple, eh? Encara que jo, que això és veritat, per entendre's, no? Però tampoc no és menys cert que quan hi ha... doncs només tenien que bèsties i poca cosa més, aquí ja estaven contaminant els rius, no? Per tant, jo crec que tot això requereix més tranquil·litat. Jo a mi em preocupa més aquesta doble vara de medir de la Unió Europea, que en alguns llocs del planeta, si és Europa, depèn quins productes són molt contaminants, si no es poden utilitzar, perjudica la salut de les persones, i si és a l'Àfrica, doncs sembla que no perjudica la salut de les persones. Per això, a mi em preocupa més des d'aquesta perspectiva que des de l'altra. Una doble moral, no? Una doble moral que molt sovint la Unió Europea practica, no? Amb això, amb el número d'animals per metre quadrat a les granges, etcètera, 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 que jo crec que no afavoreix a la Unió Europea, i, en tot cas, el bé a protegir no es protegeix, perquè és igual que sigui a l'Àfrica o que sigui aquí, per entendre, no? Senyor Álvarez, vostè...